Tenemos que mostrar unidad, sensatez y cordura. Esto es lo que yo pido a mis compañeros y espero que se puedan llegar a un buen acuerdo y que podamos volver a trabajar para la ciudad. Las cuestiones de internas de un grupo en una institución, si me permiten, les invito a que lo pregunten a ellos o a los representantes políticos orgánicos del partido, y yo no voy a hablar de otras instituciones como no he hecho anteriormente. Ho acaben d'escoltar. Ciutadans Palma demana unitat i la portaveu al Consell de Mallorca evita referir-se a la crisi oberta al grup parlamentari. I mentre els implicats guarden silenci en espera de qualque moviment que resolgui la situació. La mesa d'aquest dimecres deixava en l'aire l'admissió a tràmit del document on s'autoritza Marc Pérez Ribas com a portaveu titular, i avui ha arribat el requeriment oficial. Ciutadans ja té en les seves mans el requeriment del Parlament de les Illes Balears, on es demana formalment que s'acrediti l'acte del passat dia 17 de març en què el grup parlamentari va decidir per majoria canviar el lideratge d'aquest grup parlamentari a favor de Marc Pérez Ribas i en substitució de Patricia Guasp. El partit ja ha rebut la notificació i en aquests moments el que s'està fent és analitzar i estudiar quina ha de ser la resposta que s'ha de donar. El que sí que poden dir és que acte com a tal no existeix en aquest tipus de trobada. És el que sí que hi ha, és un document no oficial d'aquestes reunions que es produeixen de forma setmanal. El requeriment va adreçat als tres diputats díscols, Marc Pérez Ribas, Jesús Méndez i Macho Benelal, que són els tres diputats signants d'aquest canvi i són la majoria dels cinc que conformen actualment el grup parlamentari. De produir-se un desacord, una excisió o inclús d'haver de dissoldre el grup parlamentari, no passarien a formar part del grup parlamentari mixt. En la darrera reforma del Parlament serien diputats no escrits. Fins a dilluns a les 11 del matí, atents perquè donin una resposta de tal manera que pugui i veure-se aquesta qüestió a la reunió de la pròxima mesa del Parlament, que està prevista per dimecres que ve. Del contrari, ja s'hauria d'esperar a pròximes setmanes.